El president Quim Torra ha estat 3/4 d'hora parlant amb Joaquim Forn a Lledoners. Després ha sortit ràpid per afegir-se a l'acte d'homenatge a les víctimes dels atemptats que s'ha celebrat just al darrere del centre penitenciari. Joaquim Forn és el conseller que va estar al capdavant de l'operatiu policial el dia dels atemptats. Ara és aquí, a la presó de Lledoners, on va arribar el mes passat. En total porta en presó preventiva 9 mesos i mig. Però avui en aquell acte hi faltava gent. Hi faltaven molts amics nostres. Uns són aquí, a la presó de Lledoners. I que alertem del greu retrocés democràtic de l'Estat. Estat que, presidit per un govern que es fa dir de progrés, permet la vergonya de tenir gent innocent empresonada per motius polítics. Ell ha estat, per delegació, una de les protagonistes d'aquest acte de les entitats sobiranistes. Un acte per desmarcar-se de l'homenatge del matí amb Felip VI, amb qui no volen compartir cap escenari. Perquè volem un país de drets i llibertats. Som aquí, i ja ho heu dit, per dir que ja n'hi ha prou. Però també hi ha hagut autocrítica. A vegades ens falla una mica el seguiment posterior. Les víctimes, els ferits... Tot i la pluja, la previsió dels organitzadors s'ha desbordat. Els accessos a l'esplanada s'han col·lapsat per la gent que hi ha arribat en cotxe i alguns fins i tot a peu, camp a través. Rosa Taboada, TV3, Sant Joan de Vilatorrada. El govern...